que el meu germà tenia 16 anys i el van quinta, de la quinta del Biberón. I a 16 anys el meu pare el volia amagar-lo. La meva mare, no, perquè llavors vindran i a millor se t'emporten a tu, si ha d'anar a complir, que compleixi. Jo no vam saber res més del meu germà, però llavors els meus pares van preocupar i les llistes militars sempre han dit desaparegut el 3 de setembre, en el combat de l'Ebre. Històries com aquestes són les que es poden sentir al llarg dels 55 minuts que dura el documental sobre la Guerra Civil que ha presentat Ràdio Televisió Cardedeu davant un esbarjo ple. I és que ni els protagonistes ni molts dels mecenes no s'han volgut perdre l'estrena de la peça, que ha emocionat a més d'un. M'ha agradat molt, estic molt emocionada d'haver vist tot el que havíem viscut en aquest temps i no sé què més dir-te, perquè estic molt emocionada. Heu fet una obra molt bona, molt bona. Això ha de quedar de prescriure, això. Ha de quedar escrit. Que la televisió continuï. M'ha agradat molt i espero que també els que concorreixin a venir-ho a veure puguin aplaudir-ho també, perquè per Cardedeu ha sigut... I pels els que han pogut fer tota aquesta recopilació, també el meu homenatge. I el meu agraïment. Aquest ha estat el primer dels quatre documentals que realitzarà Ràdio Televisió Cardedeu. Es preveu que els altres tres es puguin estrenar durant els mesos següents. El proper, sobre teixit associatiu de la vila, es presentarà al febrer.